Doncs... Vale, bon dia. Ara començo jo amb la meva exposició, que com ja s'ha dit, és fer la presentació d'un projecte ambiciós i ampli, que és el manual de gestió penitenciària. Algú de vosaltres ja va ser present a la reunió que vam tenir el 25 d'abril sobre aquest tema, però com ha dit també la cap del servei, donant voltes i voltes com pot tirar això cap endavant d'una manera més fluida o més útil, la metodologia canviarà una mica i aprofitem aquesta sessió per explicar aquests canvis. Abans de res, el fil que ha dit el José María, això de l'AIC Catalunya pretén ser útil i, per tant, si aquesta eina o aquest projecte de manual de gestió penitenciària veiem que no és útil, doncs no tindria sentit. Nosaltres pensem que sí que hi és la utilitat en aquest projecte i per això creiem i intentem apostar per ell. ¿Vale? I després una altra cosa que ha dit el José María, no és veritat, jo no ho sé tot i per tant, si truqueu a Direcció General és possible que us digui que no ho sé. Però, i per tant, ja li preguntaré al José María com es resolen els casos. Però bueno, comencem. Abans de res, quin antecedent hi ha per poder elaborar o per poder confeccionar o pensar en confeccionar un manual de gestió penitenciària? Doncs a l'AIC Catalunya, que ja sabeu com funciona, ja sabeu consultar-lo i tot això, es van fer aportacions, i tot això és el que ha dit el José María, es van anar posant resums dels temes debatuts en un apartat de l'AIC Catalunya, i això el 2016 va donar lloc a que, o sigui, fa dos anys o una mica més, va donar lloc a una compilació d'aquests temes debatuts i importants que es van resumir en forma d'un llibre o d'una publicació que va publicar el Centre d'Estudis, que no sé si ho sabeu perquè no sé si teniu coneixement de la seva existència, que és aquest antecedent que hem posat aquí. Vale? Sí, en teoria, aquesta presentació que ara passarem aquí, el Centre d'Estudis també la publicarà i per tant podreu accedir amb ella i en aquesta diapositiva, en antecedents, aquí hem posat un enllaç, que és l'enllaç a aquest primer recull de temes debatuts, que en teoria, si cliqueu aquí, s'ha d'obrir. Vale? I tindreu, clicant en aquest enllaç, tindreu aquest primer resum publicat al Centre d'Estudis de supòsits de gestió penitenciària que ens poden fer, bueno, es poden solucionar coses o es poden ajudar a la solució de determinats problemes. Aquí tindreu tot el manual aquest publicat. Veieu que aquí a l'índex sí que és veritat que el José María ha parlat de que hi ha uns 60 temes debatuts amb les seves conclusions a l'AIC Catalunya. Com això és d'allà fa un temps, aquí teniu recollits només 14, però aquests 14 estan en aquest llibre o en aquesta publicació. Vale? Teniu detenció durant un permís, abonament de les compareixences al jutjat, vale? Abonament de presó preventiva, etc etc. Per tant, si el podeu consultar, només heu d'entrar, quan trobeu la presentació aquesta, clicant aquest enllaç i en teoria podreu accedir a aquest manual, bueno, aquest enllaç, d'acord? Aquest seria l'antecedent que dona lloc a pensar que val la pena continuar amb aquest tema i que ho hauríem de fer d'una manera que tothom, els operadors que tenen relació directa amb gestió penitenciària, no només els funcionaris de gestió penitenciària, sinó també els secretaris tècnics, els gerents, altres funcionaris, els de la OGI, etcètera, etcètera, poguessin participar en una confecció o una elaboració d'un manual que serveix per què? Pues per unificar criteris i que no tothom tingui plantejaments diferents, sinó que tinguin una eina a la qual anar a buscar aquella solució en aquest cas concret. És establir uns paràmetres generals, clar, no es pot especificar, no es pot anar al cas concret, però sí uns paràmetres generals per la resolució de determinats supòsits. No? Això és el que expliquem aquí. L'únic que sí que us faig referència sobre aquesta diapositiva de la introducció és que nosaltres hem pensat que l'estructura d'aquesta obra, d'aquest manual, hauria de diferenciar entre uns procediments bàsics, ¿vale? I aquests procediments bàsics que podrien fer referència a ingressos, a preventius i a penats, però sent així genèrics, sent tractament d'aquests procediments, no al detall,
que aquest detall el deixaríem per una segona part del manual, que seria el desenvolupament dels aspectes més complexos. Allò que ha explicat el José María de la UPV, que és vida o no vida, que surt en llibertat i que torna a ingressar i tot això, clar, nosaltres en la primera part del manual explicaríem el funcionament de les ordres d'allunyament, etc., i deixaríem per la segona part tots els possibles casos que ens trobem davant de que si reingresso, que si no reingresso, que si la víctima ha demanat no rebre més comunicats, si és EVD en lloc de EUV no vido, és a dir, diferents possibilitats que ens trobarem d'aquell mateix supòsit. En la primera part, en aquest de procediment bàsics, el que es pretén és, aquí hi ha uns temes, però no són exclusius, és a dir, no són els únics, sinó que es pot ampliar i ja veurem com es poden ampliar. No? Aquí en ingressos doncs, hauríem de parlar del procediment d'ingrés, del tractament de l'EI 24 i 25, sabeu, el famós papers que ens ha de portar els Mossos quan ingressa a l'Inter, l'ordre d'admissió, qui la confecciona, com es fa, quin és el circuit que s'ha de fer perquè aquesta ordre d'admissió tingui validesa i sigui una cosa ràpida, l'apertura de l'expedient, qui l'obre, com s'obre, quines dades s'han d'emplenar i com s'han d'emplenar la fitxa bàsica, les altes al CIP i al CIP-C, com s'introdueix una causa, ja sigui preventiva, ja sigui penada, vale? La tipologia d'ingressos. Vosaltres a vegades rebeu trucades o rebeu e-mails des de la secció dient que a l'alta del senyor tal la procedència és incorrecta o que no està ben feta perquè es consta com voluntari però amb força, etc. Tot això és el que s'explica com s'ha de fer. En el cas de preventius, doncs establir un concepte de preventiu per diferenciar-lo clarament dels detinguts dels penats, el manament de presó, quins requisits ha de tenir, com l'hem d'acceptar o no acceptar, el jutjat competent per resoldre. Ja sabeu vosaltres moltes vegades que el jutjat de guàrdia fa un manament de presó però el posa a disposició d'una altra autoritat i l'altra autoritat encara no sap que el té a la seva disposició. Tractar aquests temes és important. Les sortides del centre penitenciari d'un preventiu, com poden ser, i amb quins requisits, i amb quina custòdia, etc. La finalització de la situació preventiva. Ja sabeu també que hi ha una eina al CIP-C que ara ens permet controlar si la presó preventiva ha estat prorrogada o no, després això lligar-ho amb si ha sortit a judici o no, vale? Per tenir certesa de que el termini de presó preventiva màxima està a punt d'acabar, la tramitació d'habeas corpus, quins supòsits ens podem trobar davant de la presentació d'un habeas corpus, si nosaltres pensem que el que demana, encara que sigui en forma d'habeas corpus, no és un habeas corpus, l'hem de tramitar o no l'hem de tramitar, que moltes vegades hem plantejat aquestes qüestions. I en relació als penats, doncs, la famosa aplicació de l'article 58 del Codi Penal, que ha variat però que també dona problemes, la liquidació de condena i l'ordre de compliment, que també dona molts problemes, l'acumulació de condenes i l'aplicació de l'article 78 del Codi Penal, que també dona problemes, els motius de les llibertats definitives, que també s'han de posar bé, vale? Han de quadrar amb el que realment és, si és per absolució, és per absolució, o si és per pagament de multa, no és una llibertat provisional. Vale? La llibertat condicional i els seus supòsits, sobretot amb la nova versió de la llibertat condicional, molts de vosaltres us esteu trobant amb problemes amb senyors que reingressen en el període de suspensió i pot ser que hagin acabat ja per liquidació de condena, no té res a complir, però sí està en el termini de suspensió. Aquests problemes aprofitarem amb la magistrada després per plantejar aquest problema. Després, el tractament de les mesures de seguretat, si interrompen el compliment de les causes penades o no, si es posen davant, coses d'aquestes. Tot això, tota aquesta diapositiva, són els temes que, en teoria, s'han de tractar i amb les conclusions a les quals arribem, establir aquests paràmetres generals per resoldre els casos. Com es fa això? O com es pretén fer? Bueno, ja sabeu que hi ha hagut una primera reunió que va ser el 25 d'abril i es va tractar del tema d'ingressos, com ja us he dit, el primer dels punts va ser el d'ingressos, però en aquesta sessió era una sessió realment
que nosaltres pensàvem que posaríem sobre la taula els temes i que vosaltres i els altres operadors que estiguessin interessats faríeu la feina, diguem-ne des de casa o des de la feina, per poder després nosaltres establir unes conclusions que aquelles conclusions servirien, com aquest paràmetre que diem. Realment, el guió de sessió de treball, com veieu, era molt, molt extens i és veritat que van passar més de 4 hores i les conclusions no han arribat. Van arribar molts dubtes i moltes maneres de fer i moltes discussions molt interessants, però conclusions no han pogut establir. Si també si localitzeu aquesta exposició que estic fent ara, aquesta presentació, si a algú li interessa què és el que es va fer en la sessió de treball d'aquell dia 25 d'abril, si també si clicueu en aquest enllaç, en teoria dic, perquè moltes vegades l'ICA Catalunya no funciona o la connexió a internet tampoc funciona, se us obrirà això, d'acord? Que és sobre el qual es va treballar el dia 25 d'abril, ¿vale? És a dir, sobre ingressos, sobre dades policials, sobre ordre d'admissió, sobre apertura de l'expedient i les seves dades, sobre la fitxa bàsica i el manteniment actualitzat de les dades. És a dir, una cosa que sí que va quedar clara és que a l'expedient es mou amb l'Inter, a l'Inter canvia de centre i el centre receptor ha de revisar les dades, perquè moltes vegades hem de tenir actualitzades aquestes dades, ja sigui per la foto, ja sigui per la informació al consulat, ja sigui moltes vegades aquesta fitxa bàsica se va alimentant a mesura que l'Inter va passant el temps en els centres. L'alta a la NITA o al CIP de Madrid, l'alta al CIP-C, la introducció del NIS com es feia, introducció de causa al CIP-C, tot això que us estic passant ara és el que es va intentar debatre en la sessió del 25 d'abril, que repeteixo que podreu accedir si localitzeu aquesta presentació que estic fent ara. Com a resum de la sessió del treball, doncs això, no? Van sortir els temes, sobretot un tema que a més, segons sembla, no tots els centres el tracten de manera igual, a l'I24 i l'I25, els fulls que ens porten els Mossos d'Esquadra amb l'Inter, i va sortir una discussió interessant, no? Que és una cosa que hem de concloure bé. És a dir, podem denegar l'admissió d'un intern perquè els Mossos no acompanyin el manament aquests papers? Doncs no. El que hauríem de fer és intentar a través de l'AIS demanar aquestes I-24 i I-25 que servirà per a la identificació de l'intern, però no podem denegar l'admissió d'un intern si els Mossos ens porten un manament. L'ordre d'admissió, bueno, l'expedient, això és repetir el que ja us acabo de comentar, d'acord? Aleshores, aquí aprofito per dir que ja que aquella sessió de treball va ser llarga i va ser amb molta matèria, però que les conclusions no van ser unes conclusions que hem pogut establir com aquest paràmetre que volem, parlant amb la cap de servei em diu, bueno, doncs la metodologia l'hem de canviar de tal manera que en aquelles reunions que se us convocaran, aquelles reunions serviran per establir ja unes conclusions, és a dir, no matarem un tema fins que aquella conclusió no l'haguem adoptat, i una vegada adoptat aquell tema podrem passar al següent, i aquelles conclusions s'adopten en aquella sessió de treball. Ja no serà una sessió per planificar, ja no serà una sessió només d'exposició i vosaltres de treball a casa o al centre penitenciari, sinó que serà una sessió ja pròpiament de treball, d'acord? Aleshores, si cal, i això també ho hem parlat amb la cap del servei, si hem d'anar més a poc per anar acabant temes, es faran tantes reunions com necessitem. Això també suposa que un dia, doncs, no sé, un dia cada 2 mesos, tampoc està establert un calendari de reunions, però sí que és veritat que així un dia cada X temps podreu sortir del centre penitenciari i venir a direcció general o allà on fem la reunió per poder establir
per poder col·laborar tots en la confecció d'aquest manual. No? D'acord? Aleshores, es preveu una primera reunió per acabar els ingressos, es preveu reunions per tractar temes de preventius, es preveu reunions per tractar temes de penats, vale? Per això aquí posa lloc i data encara per determinar. I aleshores, la manera de participar en la confecció d'aquest manual, doncs aquí, en teoria, recull com, no? És a dir, a l'assistència a reunions presencials, on es faran els debats dels temes i s'arriben a les conclusions. Aquestes conclusions es publiquen a l'EI Catalunya, d'acord? A l'EI Catalunya, ara explicaré com, vale? Per què? Per què es publiquen? Perquè aquestes aportacions, en teoria, no són encara definitives, sinó que algú que ha estat a la reunió o aquesta persona que ha estat a la reunió parla amb un jurista del centre i aprofita aquell coneixement del jurista per fer-nos arribar a un altre punt de vista, es podrà fer, vale? Això són les aportacions a l'EI Catalunya, i una vegada recollís aquestes aportacions, sí que es publicaran, sí que es penjaran, sí que es pujaran aquest manual de gestió penitenciària. Per tant, les reunions s'establirà periòdicament, però no regularment, és a dir, no podem establir ni cada dos mesos, ni cada tres, ni cada mes, però sí que s'aniran plantejant cada X temps, de manera que puguem facilitar l'assistència de tots vosaltres. La convocatòria anirà adreçada al secretari tècnic o al gerent, en els centres que no hi hagi secretari tècnic, als caps de la UGP, als caps de la Unitat de Gestió Penitenciària i o encarregat, ja sigui per substitució o perquè el propi cap de la Unitat de Gestió Penitenciària prefereixi que li acompanyi un encarregat, i els funcionaris designats. Abans el Josep Maria ha parlat que hi havia gent al centre penitenciari que estava especialitzat en tractar els expedients disciplinaris, no? I només sap d'això, o només s'especialitzarà en això, no és que no sàpiga d'altres coses. Per tant, en aquell moment en què nosaltres parlem d'expedients disciplinaris, doncs seria bo que aquest home o aquesta dona vingués a la reunió per donar la seva visió dels temes. Una vegada els temes són debatuts, s'arriben a conclusions. Aquestes conclusions es publiquen a l'EI Catalunya i a l'EI Catalunya s'obre el termini d'aportacions. No serà un termini tampoc fixa, sinó que seran aportacions que es puguin anar fent. Aquí ens he posat que els assistents, clar, aquests assistents que vinguin a una reunió per poder després fer les aportacions, per poder anar per poder fer aportacions d'aquesta manera i que l'expedient vagi, el manual vagi tirant endavant, necessiten ser membres del grup de treball, d'acord? Ja l'explicaré com es farà això de membres del grup de treball, O sigui, les reunions és fàcil, no? Les reunions vosaltres se us convocarà, convocarem el que hem dit abans i aleshores s'establirà un dia, una hora i un lloc, d'acord? I aleshores aquesta convocatòria pretén comptar amb la majoria de vosaltres, però clar, el lloc i l'espai també és limitat i per tant doncs demanarem que per centre els assistents siguin un número determinat. Vale? Una vegada feta la reunió, si algú dels presents o algú vol fer aquestes aportacions, com les podrien fer a través de l'EI Catalunya? Doncs primer, accedir a l'EI Catalunya, a la intranet de justícia, ja sabeu, suposo que tothom sap, no? Posar les seves dades, correu i contrasenya, anar al portal de justícia, que és allà on, com ha dit la cap del servei, és allà on el portal de justícia on tenim amb els grups, i aquí a l'esquerra, una vegada teniu l'accés i està obert ja, aquí a l'esquerra trobareu que hi ha grups, una columna de grups, un apartat de grups a la columna de l'esquerra, i sortirà un grup que diu Manual de Gestió Penitenciària. Aleshores, si arribeu aquí, us obrirà aquesta pantalla, i veieu que aquí a l'esquerra, en la columna de l'esquerra, hi ha un apartat que diu Continguts i posa aquí a sota, posa eWiki. eWiki és l'eina que fem servir per les aportacions. Aleshores, cliqueu aquí a l'eWiki, d'acord? I aquí trobareu els documents que prèviament a les sessions de treball s'han anat confeccionant, s'han anat treballant, es penjaran, i aquí és
sobre aquests temes on, als quals podreu fer les aportacions. Perquè si veieu, aquí us posa tots els documents, s'obren els documents penjats. Si cliquem aquí a la pestanyeta aquesta de tots els documents, trobareu totes les aportacions o tots els documents que hem anat treballant prèviament a les sessions. I aleshores vosaltres podreu triar el que vulgueu aportar i s'obrirà aquest tema. Quan s'obre aquest tema, hi ha una part que diu afegir un comentari. Doncs aquí podeu escriure el que sigui, vale? El deseu, i aquest apartat el que fa és posar-vos com a participant, vale? I sortirà perquè tothom de la comunitat pugui veure el comentari que heu fet. Primer, perquè així nosaltres el rebem, i després perquè si hi ha altres membres d'aquesta comunitat o aquest grup que vol o replicar o afegir o fer matisos sobre aquesta aportació, també ho podrà fer, seguint el mateix mètode. D'acord? Bueno, això sí, per poder arribar fins aquí cal que sigueu, que tingueu l'E Catalunya, vale? I per ser membre del grup d'unitats de gestió penitenciària, prèviament, des de la secció d'expedients s'ha de fer una invitació. Clar, com podem saber a qui invitar, a qui convidar a ser membre d'aquesta comunitat? Doncs si esteu interessats i encara no sou membres, em sembla recordar que són 104 o 105 els actuals, ens heu de fer arribar un correu electrònic dient les meves dades són tal i el meu DNI és tal, aquests correus que surten aquí, el cep.dj@gencat.cat, i aleshores nosaltres tramitarem l'alta, rebreu una invitació que heu d'acceptar i començareu a formar part del grup d'unitat de gestió penitenciària. D'acord? Bueno, fins aquí el que jo havia d'explicar.